Com a alcalde de Barcelona, per mi avui és un plaer i un honor donar-los la benvinguda a la ciutat de Barcelona, al cap i casal de Catalunya i més concretament en el Saló de Cent. Els hi vull donar la benvinguda en un espai que expressa des de fa més de 600 anys la voluntat, la capacitat d'autogovern dels nostres pobles i les nostres ciutats. Les eleccions municipals del 1979, efectivament, de les que aquesta tarda commemorem els 30 anys, van formar part d'un procés curt, intens, el que s'ha donat a anomenar el procés de la transició espanyola democràtica, un procés estudiat a totes les universitats del món, però amb aquelles eleccions res no es va tancar del tot, més aviat a l'inrevés, perquè tot estava absolutament per fer. És per això que els ajuntaments catalans, aplegats a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, proposen aquesta declaració del Dia del Municipi. Diu així: els municipis democràtics celebrem el nostre 30è aniversari. En aquests 30 anys hem transformat completament els pobles i ciutats, dotant-los dels serveis necessaris i convertint-los en els espais comuns i de convivència que avui compartim. Tant els que van assumir les responsabilitats de la gestió municipal aquell 1979, com els que ho hem anat fent al llarg d'aquests 30 anys, ho hem fet des de la vocació del servei públic i construint de forma conjunta l'administració més propera als ciutadans i ciutadanes. Tinguéssim o no les competències, els ajuntaments portem dècades fent front a les necessitats i demandes canviants de la ciutadania. És en aquest context que, aprofitant una data tan assenyalada com el 30è aniversari de la democràcia local, els ajuntaments volem retre homenatge a aquells primers electes del 1979. Volem reconèixer la tasca desenvolupada per tots i totes els que van constituir els primers consistoris en un moment històric tan complicat com el que s'obria, construint des de zero el que han estat les bases per a tota la feina posterior. Reivindiquem, doncs, l'aprovació de la Llei de Finances Locals de Catalunya en el marc de la garantia de suficiència de recursos i autonomia local, perquè els ajuntaments som els principals garants de la cohesió social i hem de tenir recursos justos i suficients per continuar desenvolupant aquesta funció, especialment en un moment de crisi econòmica globalitzada. Afrontem aquests reptes i objectius amb la convicció que les administracions de l'Estat i la Generalitat tenen la voluntat de treballar coordinadament per l'autonomia del món local. Aquest 19 d'abril, Dia del Municipi, el món local manifesta la ferma voluntat de continuar treballant per la cohesió social dels nostres municipis, per la millora continuada dels nostres pobles i ciutats i per acordar un nou model de finançament local que permeti augmentar la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. Els demano un aplaudiment, ja que és una declaració d'intencions. Commemorem els 30 primers anys d'ajuntaments democràtics al nostre país i dic bé, són els primers 30. Estic convençut que n'hi haurà molts més, segur que molts més de 30. Dir això ara pot semblar una evidència, però no era tan obvi el 1979. Cal recordar que aleshores la democràcia era una conquesta recent, fràgil, amenaçada per tots els cantons. I he de dir que els ajuntaments van ser la primera línia en aquesta confrontació. Fou a les ciutats i als pobles on es va viure la construcció pas a pas, dia a dia, de la democràcia que gaudim avui. És justament ara, potser, perquè el fervor de la sang està domat o perquè l'experiència és un grau, que veig que de fer avançar el món no es necessiten grans revolucions, sinó que els verdaders canvis es fan amb un treball acurat, amb una implicació constant, que surti del convenciment, de la il·lusió que un posa amb allò que fa. O canviem els temps i les maneres de fer política, o les dones continuarem quedant excloses. O bé, com és en aquest cas, amb una representació molt minsa. Sempre quan es celebra alguna cosa, hi ha l'oportunitat de fer una parada, veure quin ha sigut el camí que s'ha recorregut, veure què és el que ha funcionat i què és el que no ha funcionat,
veureu en els ulls del moment actual i en el qual pugui prendre les decisions necessàries per emprendre el futur. De la satisfacció d'haver pogut participar primer en la gran aventura dels primers anys del municipalisme en aquest país, difícils, tothom ho ha anat explicant, ho ha anat dient, i després estic també molt satisfet dels 20 anys que he dedicat de la meva vida a col·laborar amb tots vostès en el municipalisme, a consolidar el municipalisme d'aquest país. A totes aquelles persones que, en compliment del que ells van considerar un deute cívic, es van presentar a unes eleccions democràtiques després de 40 anys de dictadura i amb una gran voluntat i il·lusió van donar el millor d'ells mateixos perquè aquesta gran aventura de la democràcia pogués reeixir. En perspectiva, hem de mirar enrere i reconèixer el mèrit i el deute moral que tenim amb aquells alcaldes i regidors, sense oblidar les entitats veïnals i el teixit associatiu que amb les seves aportacions, amb el seu compromís, amb les seves creences i amb la seva participació ho varen fer possible. Crec que és raonable poder integrar al mateix temps avui la legítima nostàlgia i orgull amb el reconeixement a destacats electes d'un temps irrepetible i no oblidar per això fer una mirada preocupada, crítica i també propositiva sobre l'excessiva vulnerabilitat del món local actual. Malauradament, constatem una vegada més la urgent necessitat de modernització i reforma del règim local de l'Estat. Una política apassionada, amb molts alts i baixos, amb molts sacrificis i alegries, però sobretot amb molta vocació de servir als nostres ciutadans i ciutadanes. Els 30 anys d'ajuntaments democràtics són, sense matisos, una història d'èxit. Aquesta afirmació, però, és del tot compatible amb la constatació que des del punt de vista del finançament i de les seves competències, els ajuntaments hem estat els grans maltractats d'ençà del restabliment democràtic. I és que estem orgullosos del que vàreu fer, del que vàreu impulsar, dels valors que van estar en l'origen d'aquest projecte, dels objectius que vàreu plantejar-vos i aconseguir, i per tant estem orgullosos i refermem que efectivament aquest país ha estat capaç de transformar-se en un sentit de major progrés i major justícia a partir dels pobles i ciutats. No podem oblidar que el municipalisme ha contribuït a cohesionar Catalunya. L'Associació Catalana de Municipis sempre ho hem tingut clar. Per això hem fet bandera de frases com «Catalunya comença el teu ajuntament» o «Un municipi, un vot». S'ha modernitzat Catalunya des de la base, des del treball colze amb colze. Els ajuntaments volem que es reconeguin aquestes competències amb més recursos i amb més pes polític en la governabilitat del país.
perquè cal il·lusionar-se amb els projectes de futur, inventar noves fórmules de gestió, apassionar-se amb els nostres pobles, viles i ciutats. Fer el màxim de les nostres possibilitats i també responsabilitats, treballant pel bé comú, amb la vocació de fer que les persones siguin més felices, amb la seva segona casa, amb la seva segona residència, l'espai que compartim, la ciutat, el poble. Efectivament, fa 30 anys que els ciutadans i ciutadanes d'aquest país van entrar als ajuntaments i ho van fer amb la consciència de recuperar alguna cosa que era nostra i durant molts anys ens havia estat negada. Conscients d'esdevenir, per fi, protagonistes actius del nivell més bàsic i alhora més essencial d'una democràcia, l'administració de la quotidianitat i de la proximitat. Era un entrar de nou, perquè suposava recobrar una normalitat que des del punt de vista democràtic havíem perdut feia 40 anys.